Hola, bon dia. Avui parlarem una mica de lo que són consells d'higiene i ergonomia visual, val? Perquè s'ha augmentat molt el que és el treball en pantalles, amb ordinadors, a través del teletreball, de les classes online, d'acord? Llavors direm 4 cosetes per treballar una mica en condicions. Val? Primer de tot, ara com estaria jo posada? Fatal, molt malament, d'acord? Llavors, per treballar bé amb el teu escriptori, la teva oficina, el que sigui, el primer que hem de fer, ara en el meu cas, seria pujar la cadira, si tenim la possibilitat, d'acord? Per poder-nos posar ja una mica rectes, val? De cara a treballar amb la pantalla. Més cosetes. Com que jo veieu que no arribo a terra, no sempre passa, val? O encara que hi arribi, hauríem d'intentar posar una alça, per poc que es pugui. No cal que sigui una alça d'aquesta, es pot fer immens. Val? Llavors, la posició correcta de seure és així, amb l'esquena apoyada, d'acord? I amb les cames mai creuades, és a dir, sempre rectes. Val? Tema il·luminacions. Il·luminacions sempre hi ha d'haver la de la sala general, val? Encesa, d'acord? I llavors, si podem, sempre un flexo auxiliar, que en el cas dels dretans, val? La llum ens ha de venir de l'esquerra, per no fer-nos ni ombres quan escrivim ni amb la pantalla. I en el cas dels esquerrans, ens hauria de venir, hauríem de fer el trasllat del flexo cap aquí, perquè no ens faci ombra quan escrivim. D'acord? Més cosetes. La il·luminació general, ja ho he dit, sempre encesa, no val només el flexo, i hem d'intentar que entre el flexo i la llum general no ens faci reflexes estranys a la pantalla ni al paper, d'acord? Aquí també veiem que és un espai tancat, no hi ha finestra. En el cas que tingueu finestra, sempre hauria d'estar col·locada on hi ha ara el mirall, d'acord? Per anar bé, perquè ens vingui la llum d'aquí tampoc ens faci reflexes. La pantalla de l'ordinador, jo ara la tinc bastant ben posada, perquè la tinc bastant a davant i puc mirar per dalt la pantalla, és a dir, no m'està cobrint això aquí. Val? Llavors em tapa la visió de llum. Llavors tenim la finestra aquí, és fantàstic perquè podem fer canvis d'enfoc a diferents distàncies, d'acord? Llavors aquí, com que la majoria treballem en portàtils, hauríem de mirar que no ens faci cap reflex, ni el flexo ni les altres llums, val? D'acord? I llavors, de cara a proteccions de la pantalla extras que podem posar, pels que portem ulleres ja en graduació, es poden fer vidres que porten un tractament específic, que és el Blue Control, el control de pantalles, que és un antireflexant que és una mica més blau, d'acord? Llavors ens protegeix del que és la llum blava de les pantalles, que és molt nociva. Com que hem fet molt augment d'hores d'exposició, és bastant recomanable. Pels que no portem ulleres, doncs també tenim l'opció, o els que no portem graduació o anem amb lentilles, tenim l'opció de posar ulleres que ja porten el filtre però no porten graduació. Són neutres només amb el filtre protector. D'acord? Jo serien les 4 cosetes bàsiques que necessitaríem per treballar en condicions. Doncs vinga, fins aviat!